Molt bé, bona tarda a tothom. Si us sembla, comencem. Aquesta presentació no l'havia de fer jo, l'havia de fer l'Albert Canyigral, que és qui ha organitzat aquestes jornades i qui ha fet aquest programa, que és fantàstic. Però jo vaig aprofitar, primer que sóc el director de l'escola, però sobretot que tinc una relació personal amb l'Albert Canyigral i el Giulio Quagliotto, per entrar i autoconvidar-me a fer aquesta presentació. Ho vaig fer també per un motiu personal, per saludar-los personalment, perquè ens coneixem fa 10 o 15 anys, però sobretot perquè crec que val la pena no només posar en valor la feina que ha fet l'Albert Canyigral, que jo crec que és fantàstica de posar en marxa aquest cicle, sinó perquè precisament jo vaig conèixer l'Albert Canyigral i Giulio Quagliotto en mons diferents, en vides diferents, en àmbits aparentment diferents, i que en canvi el temps, i si voleu, avui és la prova a fer feina d'això, ens ha anat fent convergir en aquests àmbits. Les diferents persones que aniran passant per aquestes jornades comparteixen coses molt diferents o expliquen coses molt diferents, però a poc, el que ha anat passant és que ens hem anat trobant en aquesta manera de fer prospectiva del món, d'anar-la veient diferent, hem vist que aquests solapaments. Jo crec que aquest és el gran mèrit de l'Albert, en concret, de posar en marxa aquests seminaris, de com gent que aparentment ve de mons diferents acaben convergint amb l'excusa de la innovació en dir, ostres, el món se'ns està canviant de diferents àmbits, de diferents maneres, de diferents perspectives, però sembla que el que tenim en comú és que canvia i que probablement hem trobat una solució multidisciplinar, transdisciplinar o el que sigui. Jo no dic més coses, li deixo la paraula a l'Albert, que és qui ha de presentar formalment aquest acte i esperem veure-us que avui ho gaudiu i que això faci que us quedeu en els propers de les properes setmanes. Moltes gràcies a tothom. Moltes gràcies, Ismael. Com de dius, això és una trobada d'amics, que és la millor manera de poder treballar. I gràcies a l'escola en general també doncs, per l'oportunitat de poder curar aquest petit cicle on el que volem és això, explorar i seguir aprenent com, no sé si gestionar o com enfocar les nostres activitats en un món cada cop més complex. També és complex o complicat presentar el Julio perquè fa moltes coses. Jo potser el que us recomanaria és seguir-lo a les xarxes socials. És molt actiu, sobretot a Twitter o X, segons li vulgueu dir. I va ser justament amb una piulada que va fer fa un temps que vaig descobrir que feia una classe online en el Politécnico de Milano amb temes de disseny de serveis. I just el que vaig apuntar-me a aquesta classe i va ser molt inspiradora i va ser un dels punts de partida del disseny d'aquest cicle també, no? Perquè aquesta necessitat, i comencem doncs amb la conferència sobre aquesta necessitat de repensar les institucions i el sector públic, les administracions, en aquesta era de la policrisi, com ens explicarà ara el Julio. Realment estic doncs, molt content també de poder-lo presentar i escoltar i llavors farem una petita sessió de preguntes també al final. Actualment és consultor en innovació a l'oficina del primer ministre d'Emirats Àrabs Units i viu no? Sobretot a Dubai quan no està viatjant, que viatja molt. Havien estat l'antic cap de la unitat d'innovació estratègica del programa de Nacions Unides per al Desenvolupament, en anglès el UNDP, i en el seu llarg recorregut també ha treballat per Nest del Regne Unit, la WWF, no? El World Wildlife Fund i el Banc Mundial. I ja dic, tampoc vull robar més minuts. Abans just de donar pas al Julio, comentar-vos que aquí tenim un servei d'interpretació, teniu un botó aquí al Zoom on podeu agafar el canal també en català. Tenim el John, que és la persona que està fent la interpretació en aquesta conferència. Teniu el chat obert per si teniu problemes tècnics, dubtes i tal, on hi haurà l'equip de l'escola donant suport a l'àmbit tècnic. Si teniu preguntes respecte a la conferència, coses que voleu plantejar, després poseu a la finestra de preguntes de QA que posa o preguntes i respostes. I simplement comentar que tot això quedarà després publicat al canal YouTube també de l'escola, tant en català com en anglès. I without any other delay, I give the floor to Julio, Molt bé, looking forward. sense més preàmbul, et dono la paraula, Julio. Gràcies per haver vingut. Moltíssimes gràcies per aquesta presentació tan generosa i per haver-me convidat a parlar-vos. Gràcies a l'Albert, a l'Ismael i a l'escola. Com Albert Einstein, actualment estic treballant amb el govern, però parlaré, diguem, des d'un punt de vista personal. I el que vull fer és, per aquesta presentació, reflexionar col·lectivament sobre dues paraules. Les paraules són el risc i la incertesa.
Són dues paraules que sovint són utilitzades com a sinònims. I que jo intentaré, el que intentaré demostrar-vos és que de fet signifiquen coses diferents. I això és prou important en termes de com dissenyem el sector públic i el govern. Així doncs, molts de vosaltres segurament heu vist aquesta cita prèviament. És de Madeleine Albright, la ex secretària d'Estat del govern nord-americà, que diu: estem intentant resoldre problemes del segle XXI amb institucions del segle XX i amb eines del segle XIX. Els comentadors polítics han parlat de la demosclerosi, la malaltia dels governs de progressivament perdre la capacitat d'adaptar-se i d'innovar. I aquesta gràfica, doncs, resumeix aquest sentiment. No hi ha millor indicació que aquesta. Ara ja fa calor i la versió actualitzada serà publicada aviat. I bàsicament això analitza l'escalfament global en comparació amb les diferents tentatives institucionals de tractar la crisi climàtica. I ja sigui a través de conferències mundials o d'acords governamentals. Ens costa molt tenir una resposta institucional que sigui efectiva per enfrontar-nos a crisis com el canvi climàtic. I, evidentment, ha esdevingut gairebé un estereotip dir actualment que actualment vivim en l'època de la policrisi, el canvi climàtic i d'altres crisis que es produeixen alhora. I que, d'alguna manera, estan accelerant els efectes i fent que el desafiament de la gestió d'aquesta situació sigui cada vegada més difícil des del punt de vista del sector públic. El resultat de tot això és sovint una pèrdua de confiança en les institucions. Molts de vosaltres segurament haureu vist aquesta enquesta que es fa cada any per part d'Edelman, el baròmetre del Edelman Trust, que progressivament fa un seguiment de la confiança en els governs i les institucions i les organitzacions governamentals que han estat disminuint amb els anys. I bàsicament es concentren en com se sent el públic a l'hora de veure com el sector públic i els governs s'enfronten a l'adaptació. La major part de les persones consideren que els governs no tenen prou competència per entendre, doncs, de manera eficaç la regulació, l'adaptació per a la regulació eficaç. I la interpretació que fa del mandat de tot això és que això genera un sentiment entre moltes persones d'haver estat deixats de banda, d'haver estat deixats darrere. Moltes coses estan canviant ràpidament i els governs no són capaços, doncs, d'agafar les regnes d'aquests canvis de manera que li puguin donar forma i millorar la vida de les persones. Jo penso que això està plantejant una pregunta molt interessant quan es tracta de la innovació en el sector públic. Si agafem, per exemple, potser la definició més senzilla o fins i tot simplista d'innovació, que no és prou com per tenir una idea, no és prou tenir una idea perquè aquesta idea també necessita ser posada en acció, implementada, però també ha de tenir un valor. En el cas del sector públic, evidentment estem parlant de valor públic. Podríem argumentar que en el camp de la innovació en el sector públic durant els darrers anys, sovint ens hem concentrat en la qüestió de la rapidesa. Pot el govern ser més ràpid per passar de l'estratègia a la implementació? Evidentment, això és molt important. Però els resultats, com per exemple el que us he ensenyat del Edelman Trust, aquests resultats confirmen que un èmfasi, el mateix èmfasi s'ha de posar en com les coses són implementades i que siguin implementades d'una manera tal que creï valor públic. I això genera tot un conjunt de preguntes molt complexes pels governs per tal de poder respondre-hi. Potser un petit canvi també s'està produint en el sector públic espanyol i potser també a Catalunya específicament. Jo m'he trobat amb aquesta enquesta la setmana passada o la setmana anterior, ja no me'n recordo.
de quin tipus d'innovacions estan sent introduïdes en el sector públic, almenys a nivell dels ajuntaments. I podeu observar que la majoria es concentra en serveis, en la gestió de serveis, mentre que la qüestió de la velocitat i de la facilitat d'ús per part dels ciutadans també és important. Però la missió i la política és on algunes d'aquestes preguntes tan difícils sobre el valor es fan. I serà molt interessant veure com evolucionarà aquesta imatge amb el temps. Doncs bé, quines són algunes d'aquestes preguntes tan difícils? Algunes de les més fonamentals són, per exemple, quin model d'innovació volem seguir? Doncs bé, molts països han intentat imitar el model de la Silicon Valley. Evidentment, hi ha moltes coses interessants que es poden aprendre d'això, però també hi ha també algunes preguntes molt interessants al respecte d'Andrés, que va escriure aquest llibre, Innovació en llocs aeris, argumenta que el model del Silicon Valley ha generat un nivell extremadament elevat de desigualtat i podríem argumentar que el país que ha seguit aquest model de manera més estreta és Israel. Israel ha passat de ser el segon país més igualitari del món a ser el segon país més desigual del món. Per tant, com podem observar, això genera preguntes molt i molt profundes sobre quin tipus de valor públic crea la innovació. Un altre conjunt de preguntes molt espinoses és en quines indústries hauríem d'invertir. Moltes persones parlen del ressorgiment de la política industrial actualment. I aquí, un altre cop, les decisions són molt i molt complexes. Per exemple, si agafem el cas de molts països que inverteixen en vehicles elèctrics i que comencen a dubtar o preguntar-se quan comences a pensar en temes mediambientals relacionats als materials rars que li donen energia als vehicles elèctrics. I, per exemple, Noruega ara té dubtes sobre els vehicles elèctrics perquè, fonamentalment, continuen reforçant una dependència en els cotxes. Sí, som elèctrics, però som cotxes. I no, de fet, promoure un repensar més radical sobre la mobilitat. Ho agafem per preguntes molt més complexes. Per exemple, Europa, que inverteix moltíssim en la pesca a Àfrica, la qual cosa sembla portar temes d'inseguretat alimentària que en termes de la crisi o de les problemes de migració que té un efecte boomerang sobre Europa i que té un efecte molt fort en forma de migració. Aquestes és un exemple de les complexitats que els governs han de gestionar, les repercussions intencionades o no intencionades de les decisions que prenen. Preguntes molt difícils també relacionades amb l'adopció de la tecnologia, per exemple, i l'automatització. Segurament estareu totes i tots familiaritzats amb Robotet. El govern australià se li ha demanat que compensi 1.800 milions de dòlars australians perquè van crear un sistema automatitzat que automàticament va excloure dels beneficis a persones que eren percebudes com no, diguem, titulars d'aquests beneficis quan, de fet, tenien dret a aquests beneficis. I això va crear una enorme tensió i algunes formes, en alguns casos, malauradament, fins i tot suïcidis. I va crear un enorme debat que encara continua a la societat australiana, per exemple, sobre el benefici d'adoptar algoritmes per prendre decisions en el sector públic. Una situació similar haureu vist en el Regne Unit amb l'escàndol Horitzó. Un altre cop, moltes preguntes sobre la capacitat del govern de gestionar noves tecnologies, de gestionar-les eficaçment o de fer una compra eficaç. I el que és més important, doncs, de dirigir aquestes noves tecnologies cap a un valor públic positiu, cap a un resultat públic positiu. Per resumir, estem davant d'aquesta situació tan complexa, un moment complex, en el que sembla que els governs estan tenint dificultats a l'hora de respondre preguntes sobre el valor públic, situacions que multipliquen les crisis, coses que fan que la presa de decisió sigui cada vegada més difícil. I, evidentment, hi existeixen moltes causes, i moltes causes arrel de tot això. Però, per aquesta presentació, vull concentrar-me en dues paraules, dos termes, risc
i incertesa. Aquestes dues paraules sovint s'utilitzen en la parla quotidiana com a sinònims. Però, de fet, signifiquen coses diferents. I jo crec que aquesta distinció és fonamental, és molt important. La meva argumentació és que tenim institucions del sector públic que bàsicament han estat dissenyades pel risc. Però també necessitem un nou conjunt d'eines, una nova capsa d'eines, una nova mentalitat que també pugui gestionar condicions d'elevada incertesa, com per exemple la policrisi i la qüestió del valor públic, que és el que ens demana que adoptem. Per tant, què és el risc? Si seguiu aquesta lògica, jo doncs em basaré en la feina de Bontemps, teniu la referència al peu de plana, si esteu interessats, és una de les persones que ha desenvolupat algunes reflexions més interessants sobre la qüestió del risc i la incertesa. El risc és una situació, si parlem tècnicament, en la que saps tres coses. Primer, coneixes tots els resultats possibles. Segon, coneixes totes les accions que podries prendre. I tercer, coneixes les probabilitats de cada resultat, és a dir, que pots calcular la probabilitat de manera aritmètica. Ara bé, si penses en el teu govern, no sé en el cas vostre, però jo penso que les situacions que encaixen amb aquestes tres precondicions són múltiples, però també hi ha moltes i moltes situacions en què aquestes condicions senzillament no es poden aplicar. I espero que tots els que m'estiguin escoltant no s'ofendran. He agafat aquesta diapositiva de la Tatiana Fernández, de la Generalitat de Catalunya, a la qual li agraeixo el permís. L'estratègia d'especialització per part del govern de Catalunya, per exemple, jo argumentaria que podríem mantenir aquest debat. És a dir, que moltes de les precondicions que aquest tipus de canvi transformatiu exigeix són, de fet, condicions d'incertesa i no pas de risc. I a l'hora d'intentar tractar aquest tipus de feina transformadora amb les eines del risc, de fet, no és un bon encaix i podria causar uns resultats inesperats i no intencionats. Potser una de les imatges més icòniques que materialitza la noció d'incertesa que se'n pot acudir, i no sé quants de vosaltres recordareu això. Aquesta és l'oficina de la guerra quan el president Obama va donar llum verda a un atac contra Osama Bin Laden. No sé quants de vosaltres coneixeu la història del que havia succeït abans que aquesta imatge fos presa, però la decisió va ser presa d'anar cap endavant, de tirar cap endavant. Però el president Obama va demanar a tots els seus assessors principals: doneu-me una probabilitat que Osama Bin Laden està aquí. I els assessors varen respondre amb una gamma d'entre el 5 i el 90%. I en aquest moment el president li va dir als seus assessors: molt bé, el que m'esteu dient és que veritablement no ho sabeu. Senzillament esteu llançant una moneda a l'aire. Aquesta no és una decisió probabilística. I els assessors van haver d'estar d'acord amb ell que aquest era el cas. De manera que no pots amagar la incertesa del número. El que has de reconèixer és que es tracta d'un tipus completament diferent de situació. Per tant, per reiterar, si accepteu aquest argument, el risc i la incertesa són dues coses completament diferents i poden exigir una capsa d'eines completament diferent per tractar-les. El risc es pot calcular matemàticament. Si és incertesa, el resultat no pot ser calculat matemàticament. No pots predir el comportament del passat i projectar-lo cap al futur. I el risc tracta sobre resultats esperats, mentre que la incertesa exigeix donar la benvinguda a les preguntes obertes, a preguntes o respostes no concretes. No sé quina és la situació del sector públic a Catalunya, però en la meva experiència, l'obertura de ment no és el punt fort de les administracions públiques. I això com es tradueix a la pràctica? Us donaré un exemple pràctic. Jo estava treballant en el passat en una
estació i em preguntava moltíssim l'impacte de l'automatització en els treballadors. Quants llocs de treball es perdrien degut a l'automatització? I em van ensenyar amb molt d'orgull l'uniforme d'una de les grans empreses consultores on X milions de llocs de treball es perdrien. I jo vaig dir, d'acord, però analitzem això en profunditat durant un segon. I jo vaig treure aquesta revisió feta per l'MIT dels Estats Units que analitzava totes les prediccions de totes les empreses consultores principals del món pel que fa a l'impacte de l'automatització. I la conclusió del MIT és que només hi ha una conclusió, i és que no tenim ni la més remota idea. Perquè hi ha tantes variables a l'hora d'intentar predir la feina del futur que fa que aquest fenomen emergent sigui impossible de predir d'una manera numèrica, com ens agradaria. Per tant, un altre cop, jo argumentaria que això és típic de moltes de les decisions que els governs han de prendre sota condicions d'elevadíssima incertesa. Jo no sé quants de vosaltres heu vist aquest llibre de John Kay, que és l'ex-economista i ex-governador del Banc d'Anglaterra. El llibre es titula Incertesa radical. Aquí tenim dos grans economistes. L'ex-governador del Banc d'Anglaterra, que va presentar una cosa com el que segueix. La política pública sensata, assenyada, no pot quedar determinada per avaluacions quantitatives de polítiques que utilitzen un raonament probabilístic. A veure, quan tens aquest nivell de mea culpa entre cometes, és molt interessant reflexionar sobre què pot significar. I, evidentment, la qüestió de que el risc i la incertesa són utilitzats com a termes sinònims fa que aquest procés de presa de decisió sigui encara més confós. Això, per exemple, és un exemple de l'Organització Mundial de la Salut en el vell mig de la crisi de la Covid. La pregunta al començament era si havíem restringir el viatge o no. Ara que tot ha passat, doncs hi ha persones que diuen sí, va ser beneficiós restringir la possibilitat de viatjar des de bon començament. Però el llenguatge que utilitzava la OMS era el d'una avaluació de risc acurada, quan podríem argumentar que era una condició d'alta incertesa. Degut al nivell de difusió del Covid, no tenia precedents i, per tant, era impossible fer prediccions en base a comportaments del passat. El que no va ser més fàcil, el que hagués estat útil d'acceptar, és que això és un conjunt de situacions diferents i, per tant, necessitem d'una capçada d'eines diferent. I aquesta ha estat una qüestió que ha estat debatuda doncs des que tenim la lliçó del Covid i el que va passar amb el Covid. Per tant, la meva argumentació seria, i tinc molta curiositat de veure si vosaltres heu compartit la mateixa experiència o no, probablement les tres paraules més difícils de pronunciar quan estàs al govern és jo no ho sé. No, home, es tradueix en quatre en català. Jo no ho sé. No ho sé. Aquesta mentalitat general que sovint és el que sovint domina la presa de decisió en els governs. I aquesta mentalitat és una cosa que sorgeix a partir de les eines que utilitzem per donar suport al procés de presa de decisió. I si pensem en les eines tradicionals que utilitzem habitualment en el govern, com per exemple la millor pràctica i el benchmarking, si utilitzem una situació d'incertesa on el passat no pot predir el futur, aleshores no són eines, podríem dir, que siguin molt útils. Marcs referencials, on dius, això és exactament el que presentaré en aquesta data exacta, és a dir, les eines tradicionals d'avaluació. O pensem, per exemple, en el procés de compra tradicional. Com pots comprar tecnologies quan ni tan sols saps que existeixen? O quan no tens ni la més remota idea de l'impacte que poden tenir perquè estan encara en unes etapes molt primerenques i ningú no sap, ni tan sols els experts, quin resultat tindran. La major part de les persones responsables de presa de decisió han estat formades en un raonament deductiu, però clar, aquest conjunt d'incerteses impliquen
un altre tipus de pensament. Com pots prendre una decisió en condicions de sí o no quan no hi ha precedents? Si analitzes la capsa d'eines, el IPI, el KPI és una bona, un bon exemple. El KPI diu, això és el que jo prometo que lliuraré i això és exactament el que he lliurat. Però és paradoxalment, estàs recompensant el mantenir-te ferm amb un pla sota condicions d'incertesa, el que vols recompensar és l'adaptació, el procés d'aprenentatge, és a dir, fer de pivot a mesura que les condicions canvien. I, per tant, jo no sé com és el vostre món, eh? Jo he recollit alguns exemples de la meva experiència. Aquest és un pla de projecte que havíem de preparar al HNDP. I això és el que s'anomena els artefactes de la certesa, és a dir, coses que ens proporcionen una sensació falsa de certesa quan estem tractant condicions que són incertes, però que ens donen una sensació que burocràticament tot ho tenim sota control. Un altre cop, quan gestionem situacions, tant la persona que omple aquest formulari sap molt i molt bé que no podran lliurar això l'any 2025 exactament en la data que diuen. Però la burocràcia els exigeix que, de fet, doncs congelin això amb un marc referencial i tothom sap que hi haurà necessitat d'adaptació, però és molt difícil, un cop les coses estan escrites en un document, obrir altres possibilitats. Un altre exemple. El que jo trobo sovint succeeix a la burocràcia, és a dir, la síndrome de voler escriure-ho tot, com si tinguessis un llistat complet de temes i que això et permetés gestionar-los millor. No sé si alguna vegada heu vist, el govern del Regne Unit cada any doncs, publica aquest Registre de Riscos Nacionals, que és un document. Aquí us dono una visió general dels riscs que identifiquen cada any en el Regne Unit. I són eines increïblement potents, però la realitat és que si analitzes el llistat de coses que inclouen en el seu llistat, sovint del que estan parlant és de la incertesa, independentment de nivell de cura amb el qual elabores el teu llistat de riscs possibles, això senzillament hi ha riscs que no encaixen en algunes d'aquestes categories. És útil pensar en aquestes coses, però les capses d'eines que necessitem segurament necessiten tenir un aspecte diferent per tal de tractar aquesta incertesa, la qual cosa em condueix a la qüestió i al sentiment que moltes vegades els governs doncs desenvolupen unes estratègies fantàstiques, però no poden sobreviure la primera trobada amb la realitat. I segurament aquesta imatge l'heu vista moltes vegades al passat. Bàsicament resumeix aquest sentiment a partir del qual he començat, és a dir, una confiança minvada envers les institucions perquè no poden, de fet, adaptar-se. El punt final que voldria fer sobre aquest tema és una cosa que podríem argumentar, a veure, no sé quina és la vostra experiència en el govern, però torno a la meva pròpia experiència, torno a remetre'm a la meva pròpia experiència, i això és de Marco Steinberg. La innovació en el sector públic és més una qüestió d'incertesa que de risc, diu. Bàsicament, diu que el nostre sistema actual no funciona i hem d'intentar provar un sistema diferent. Doncs bé, quan argumentes això a les persones responsables de la presa de decisió, no sé quina és la vostra experiència, però normalment diuen, nosaltres sabem que el que estem fent pel que fa a l'ocupació no funciona. Hem de repensar de manera radical l'ocupació o la mobilitat. I tothom diu, sí, però aleshores la primera pregunta que es planteja és, doncs demostra'm que no funciona o demostra'm que funciona en un altre país o en una altra situació. I aquesta és exactament la situació o la mentalitat de risc. El que has de dir és no, hem de passar a un sistema diferent que funcioni de manera diferent i senzillament no sabem exactament quin aspecte tindrà. Així doncs, si compreu aquest argument, la qüestió seria no és que les eines o la capsa d'eines pels rics no siguin útils, però hem de ser curosos a l'hora de distingir quines són les situacions de risc i separar-les i distingir-les de les situacions d'incertesa i desenvolupar un conjunt d'eines que, de fet, ens facin ser més eficaços sota condicions d'incertesa.
Aleshores, quines són aquestes eines? Quina seria una capsa d'eines diferent per a condicions d'incertesa? Aquí he fet un llistat. No analitzaré cadascun dels elements del llistat. Voldria indicar-vos una persona, no sé si la coneixeu, de la Unió Europea. És una guia que ha estat publicada per gestors de preses de decisió en condicions d'alta incertesa. Algunes d'aquestes eines són explicades en més profunditat amb un llistat més complet. Ara em concentraré en un parell d'exemples que parcialment els prenc de la meva pròpia experiència treballant a la UNDP, el Programa de Desenvolupament de les Nacions Unides, el PNUD, on vàrem iniciar un viatge específicament per reconèixer que les eines amb les quals treballàvem, les eines dels nostres projectes, havien estat dissenyades per a condicions de risc i reconeixíem que havíem d'ampliar la nostra paleta d'eines per poder també gestionar condicions d'incertesa. I aquí us ensenyo algunes de les coses que vàrem fer, algunes de les nostres reflexions i també exemples d'altres governs. Doncs bé, un principi general que em sembla molt important, almenys per a mi, és que quan treballes en situacions d'alta incertesa, la darrera cosa que vols fer és reproduir les teves opcions. El que necessites en condicions d'alta incertesa són moltes opcions a l'abast, moltes opcions disponibles, perquè t'has d'adaptar ràpidament i has de mobilitzar les coses ràpidament si la situació canviés. I això és bastant diferent del model d'innovació dominant que sovint s'utilitza també en el sector públic, que un altre cop surt de la modalitat startup, que diu utilitza un embut. Proves moltes coses, fas molts pilots, amb l'esperança que reduiràs la incertesa i trobaràs la vareta màgica, trobaràs aquesta solució màgica que després podràs escalar cap amunt. I tothom parla de l'escalabilitat com si hi hagués una única solució potencial per a la mobilitat. Molt bé, si trobes aquesta solució daurada ideal, l'has de fer gran, l'has d'escalar. Per tant, tens moltes coses disperses durant el procés, però el que és més important és que redueix les opcions que tens a l'abast. Jo argumentaria que el que nosaltres necessitem és exactament el contrari sota condicions d'alta incertesa. Necessitem un model d'innovació que expandeixi i que expandeixi el nombre d'opcions que tenim al llarg del temps. A la PNUD, això l'anomenem un abordatge de cartera i el mecanisme de missió doncs encaixa molt bé també per a la promoció i tot el que jo veig de la presentació de la Tatiana i de la meva pròpia interpretació també sembla funcionar en aquesta mateixa direcció. Si algú de vosaltres està interessat, jo vaig escriure un article amb Mariana Mazzucato on analitzem les lliçons que hem après de la Covid. Una qüestió indubtable és que els governs tenien moltes opcions. Els que tenien més opcions són els que tenen la capacitat de tractar condicions d'incertesa més eficaçment, mentre que els governs que redueixen per qüestions d'eficiència i eliminació de redundància i tenen, per tant, menys opcions, tenen més dificultat a l'hora de confrontar-se a crisis com la Covid. Doncs us parlaré d'un exemple molt senzill. Per exemple, la mentalitat d'acceptació de la incertesa més que no pas del risc. La major part dels governs estan habituats a pensar en termes d'objectius. I un objectiu pot tenir un aspecte com el que veiem aquí. Digitalitzarem els nostres hospitals i reduirem les llistes d'espera en un 30%. Això és fantàstic. Però, imagineu-vos per un instant parlar de l'objectiu que estàs intentant assolir d'aquesta manera. Redissenyarem el sistema de salut de manera que els metges i infermeres estaran en proximitat dels pacients i ens concentrarem en la prevenció més que no pas en la cura. I el que podeu veure aquí són dues mentalitats diferents, dos abordatges diferents. En un has identificat la teva opció, l'has
La solució serà la digitalització, punt. I d'alguna manera dius que això és el que succeirà. I no només doncs saps quina és la direcció, sinó saps quin és el destí. L'altra, la que parla del redisseny del sistema sanitari, és molt més obert, molt més ambigu i vag. Pot ser interpretat de maneres molt diferents. I podríem argumentar que, de fet, això és el que exigeix, això és el que requereix. Necessita tenir sentit contínuament, a mesura que executem les accions, tant si estàs seguint l'estel del nord com si no. I si no estàs seguint l'estel del nord, necessites adaptar-te. Aleshores, jo he posat molta responsabilitat en aquest procés continu de redescobriment i de creació d'opcions doncs, que t'aproximin, que t'acostin cada vegada més a l'estel del nord. Si analitzem les polítiques d'innovació de la Unió Europea, totes desenvolupades al voltant de la noció de missió, doncs tries un punt d'intenció més que no pots excloure les teves opcions cap a un objectiu. És a dir, que els objectius, el que fas amb un objectiu és treballar en trobar aquest estat futur ideal i també com vols assolir-lo a través de la digitalització, per exemple. Això funciona molt bé quan sota condicions d'alta predictibilitat. Si estàs treballant amb condicions d'incertesa, no comences amb un futur ideal i comences a fer marxa enrere, sinó que mires el present i et preguntes com pot el present evolucionar de manera diferent? I aleshores, bàsicament, defineixes un estel del nord general, però no especifiques com assoliràs, com arribaràs a aquest estel del nord. Per mi, fonamentalment, aquesta és la mentalitat d'incertesa, és a dir, estar obert a moltes possibilitats diferents. I tot això com es tradueix a la pràctica? Alguns de vosaltres segurament heu vist el marc referencial presentat, per exemple, pel govern finès de Finlàndia, quan parlen del govern humil. Com podeu observar aquí, estan intentant definir una diferència entre la política convencional tradicional i el que ells anomenen la política humil, és a dir, comences amb la condició en què dius no ho sé. I una de les grans diferències, un altre cop, és que intentes definir una direcció en comú. Però aleshores li dius a la teva gent, experimenta, perquè totes les solucions no són conegudes prealablement. No tens aquest coneixement ex ante, no tens aquest coneixement a priorístic. Descobreixes les coses a mesura que les fas. I, per tant, també necessites emfasitzar moltíssim l'aprenentatge i l'adaptació. A mi, per exemple, em va sorprendre aquest manifest a Finlàndia del govern anterior, em sembla, en què una part del manifest deia no tenim apriorísticament totes les solucions, però el que sí us prometem és que aprendrem de manera ràpida i aprendrem més bé que altres, la qual cosa políticament em sembla molt coratjós. Si acceptes això, si acceptes que aquestes mentalitats d'incertesa marquen la direcció i després t'hauràs d'adaptar i hauràs de saber cap a on et dirigeixes de manera corresponent, potser la presa de decisió, tal i com la coneixem tradicionalment en el govern, també hauria de canviar. I, per exemple, intentem reimaginar quin aspecte tindria pensar en els processos de presa de decisió en el govern on no tens, doncs, la reunió típica en què tothom seu al voltant de la mateixa taula, basat tot en models, en dades del passat, amb un informe presentat per un consultor que et dona una sensació de certesa en què saps totes les respostes possibles i dues o tres doncs, solucions precuinades que tens a l'abast. Evidentment estic exagerant, però pensem en què significaria prendre decisions de manera diferent sota condicions d'incertesa. I acabem de desenvolupar aquesta idea, una sala que ha estat prototipejada en algunes organitzacions, en què dius, com pots crear condicions de presa de decisió en què
et permets, com a persona responsable de la presa de decisió, d'analitzar dades que de vegades poden ser contradictòries. Pensem en la situació de la Covid. Tens molta informació que moltes vegades és contradictòria, però en una situació de crisi i moltes altres àrees de treball no tenen respostes en blanc i negre, com per exemple l'exemple dels vehicles elèctrics que he donat anteriorment. Com crees marge? Com dones espai per crear la capacitat per interactuar amb aquestes diferents formes d'evidència contradictòria, en què indiques un subministrament constant d'opcions que estan a l'abast, tot analitzant el que prometen, el que està sorgint, el que és emergent, quines són les pautes que pots veure. Bàsicament, tenim aquesta sala 4P per interactuar d'una manera diferent a les sales de govern on diferents tipus d'experteses s'apleguen, es reuneixen, en part disciplinàries, filosofia. Us podeu imaginar que en aquest tipus de sala tindreu persones que tenen una experiència del món real veritable en diferents camps, que venen de diferents rerefons, mitjançant la qual cosa podràs arribar a un procés de presa de decisió en si mateix. Penso que extreure sentit de les coses ha esdevingut una paraula clau en els cercles de presa de decisió actualment. I jo penso que aquest és un dels actius fonamentals en una mentalitat d'incertesa. És que, de fet, pots analitzar una situació canviant, intentar destil·lar i extreure'n sentit, doncs, per crear una intel·ligència que es pugui dur a terme. A la 4P hem creat un protocol per poder dir de tots aquests projectes i activitats diferents que estem duent a terme, que estan molt compartimentalitzats en sitges, com passem, doncs, des d'una sala de ball a un balcó per veure què és el que està sorgint. I això com ho fem? D'una manera dinàmica, de manera que construïm un múscul organitzatiu per canviar i prendre decisions sota condicions d'alta incertesa. A la pràctica, això també significa, per exemple, canviar les plantilles. Us he ensenyat, per exemple, una plantilla anterior i us diré com tenim ara una plantilla. Volem crear un subministrament constant d'opcions. I l'ímpetu, hem d'analitzar l'ímpetu. Estem més o menys anant en la mateixa direcció de la nostra intenció o de la nostra estel del nord? Quina és la seqüència de nova intel·ligència, nova informació i nous aprenentatge que estem creant? I una cosa que tingui aquesta aparença, com pot donar suport a diferents tipus de mentalitats que estiguin més obertes a l'adaptació? També experimentes amb diferents formes de construcció de capacitats per la gestió. Per exemple, hem jugat amb simulacions de realitats alternatives quan exposem a les persones doncs, responsables de presa de decisió a situacions d'incertesa creixent i poden fer un joc de rols en aquest format per sentir com se sentirien en situacions en què no tenen les dades i quan tenen circumstàncies inesperades al davant i poder aleshores dir com seria o quin aspecte tindria un procés de presa de decisió robust en situacions com aquesta. I hem creat un programa dedicat a l'Imperial College, on vàrem tenir, per exemple, els nostres gerents varen estar al costat d'un cirurgià. Per què? Perquè els cirurgians estan habituats a treballar sota condicions d'elevada incertesa. I també els van fer seguir un màgic, un pilot. És a dir, tot diferents disciplines on la qüestió d'incertesa es tracta d'una manera molt diferent. I la raó per fer això d'aquesta manera és que vàrem trobar que col·locar les persones en condicions que evidentment no coneixen, perquè evidentment un gestor en una organització de desenvolupament no és un cirurgià, per tant, és acceptable dir no ho sé, doncs bé, això crea una condició per estar més obert i per aleshores dir, d'acord, quan jo torni al meu lloc de treball, de fet, puc acceptar aquestes condicions i com prendria decisions sota condicions d'incertesa en un futur. I a mi em sembla molt interessant que, de fet, això és un gran repte. I, per exemple, el govern brasiler té un laboratori
que és una especial que té especialistes en innovació i psicòlegs per analitzar la qüestió de com crear la seguretat psicològica per les autoritats del sector públic per treballar en condicions d'experimentació i d'elevats nivells d'ambigüitat, és a dir, quines són les noves competències i capacitats que han de ser desenvolupades. I voldria indicar-vos una font alternativa que he esmentat anteriorment. És una nova capsa d'eines que es titula Desconfort productiu i que ha produït una altra capsa d'eines per quan no ho sabem, amb un nou conjunt d'eines i instruments que podríem desenvolupar pel sector públic per poder operar no només sota condicions de risc, sinó també sota condicions d'incertesa. Molt bé, per recapitular i resumir, jo penso que és una qüestió molt interessant en la que hem de començar a pensar. I, si accepteu el meu argument, les organitzacions poden ser redissenyades per acceptar condicions d'incertesa i també de risc. Doncs bé, en el Regne Unit és l'únic govern que he fet fins ara que ha creat un lloc de treball com a cap d'incertesa. I és un càrrec, el de cap d'incertesa. I és molt interessant perquè en els mitjans de comunicació això s'ha criticat moltíssim i a les xarxes socials s'han fet molts acudits al respecte, la qual cosa ens explica la dificultat política d'acceptar aquesta noció i d'incorporar-la. Doncs bé, jo no crec que sigui necessàriament, a veure, podríem argumentar-lo, però podríem debatre-ho, no cal crear nous càrrecs, però el que per mi està convertint-se en una capacitat fonamental és la capacitat de distingir entre doncs càrrecs que impliquen doncs risc i els que poden fer front a la incertesa i després poder seguir diferents itineraris de presa de decisió i diferents aproximacions i abordatges en base a aquesta distinció. Hi ha un paper que pot ser jugar per les millors pràctiques, el benchmarking, l'avaluació del risc, etc. Però aquesta no pot ser una mida que ho encaixi tot. Hi ha d'haver diferents capacitats i diferents eines per fer front a la incertesa. Jo penso que és interessant que comencem a veure com les persones estan pensant en aquest tema moltíssim. Per exemple, el Tial i altres laboratoris han creat aquesta institució anomenada el Laboratori d'Arquitectura Institucional que analitza què significaria dissenyar noves institucions que puguin operar tant sota condicions de risc com sota condicions d'incertesa. I van acabar desenvolupant un marc referencial de competències que bàsicament diu que quines serien les competències que s'exigirien o que es necessitarien per treballar sota condicions d'incertesa. I, de fet, podem començar a pensar en diferents coses de manera molt significativa. Per exemple, un dels experiments que aviat començarà és si podem tenir papers oberts, és a dir, en els que les autoritats estan més obertes, els TOAs estan més oberts perquè la gent necessita operar i funcionar sota condicions d'incertesa. I han de poder adaptar-se i han de poder trobar la sortida en diferents condicions. Què significa? Quin aspecte presenta això? Què significa? Quins serien els termes de referència per un paper com aquest? Canviaries l'avaluació per emfasitzar l'aprenentatge i l'avaluació? Aquest tipus de preguntes esdevenen molt pràctics en termes d'aquest tipus d'institució innovadora. I per acabar amb una nota positiva, us vull deixar amb aquesta cita de Pia Andrews, que em sembla que sentireu molt i molt aviat a la propera al proper dia 18 d'abril. Aquesta és una de les cites favorites. Vàrem dissenyar les institucions que tenim avui. Ho podem fer un altre cop. Doncs bé, dissenyar-les per a la incertesa és una de les coses sobre les quals hem de reflexionar. Gràcies a totes i tots per la vostra atenció. Gràcies, gràcies, Júlia. Ha estat extremadament interessant i molt actualitzat. I tenim algunes reaccions positives aquí, al xat. I crec que tu has donat aquí la nota de la feina que ha de fer l'Ismael i la EAPC. No sé si l'Ismael encara està present, però els li has donat moltes pistes interessants. Ho sento molt, Ismael, diu el Julio. Molt bé.
Li has donat molts deures sobre aquesta visió tan complexa. Tenim un parell de preguntes del chat. Una pregunta de Josep Ramon Arisa, i encara ens queden alguns minuts. Ell pregunta, i no sé si és possible respondre de manera molt precisa, però en Josep Ramon pregunta, quin és el millor, quin és l'aproximació, quin és l'abordatge, el millor model, quin és la millor abordatge de model per per un model ecosistèmic de presa de decisió integrat i holístic per obtenir impacte i valor públic. Sí, jo penso que aquest és el camp d'experimentació actualment. Podem veure moltes formes de formular aquesta mateixa pregunta. Per mi, la feina feta per l'Institut de Valor Públic, a la UCLA, Maria, la senyora Mazzucato i l'emmarcament de les missions, clarament forma part d'aquest espai quan es comença a formular aquesta pregunta. Diana segurament estaria molt més qualificada que jo per parlar de la política d'innovació transformadora. I un altre terme que s'està utilitzant és com pensar en tot això. Hi ha un camp molt interessant que està emergent d'inversions transformadores que també es relaciona amb tot això. Ell analitza com dissenyem les inversions que segueixin aquesta lògica i aquesta forma de presa de decisió en cas i portar-lo a una multitud. Hi ha tot un corpus de treball, la dinàmica o la gestió de portfolio, la gestió i la dinàmica de cartera, que pot ser una font d'inspiració. També hi ha molta feina que s'està fent actualment a la Universitat Griffith, a Austràlia, sobre innovació basada en el lloc que pren en consideració o intenta desenvolupar, i suposo que és el que s'està intentant dir aquí, quan introdueixen un ecosistema, quan prens aquest tipus de decisió. També hi ha el Climate Key, una paraula nova que està experimentant aquest model de demostracions profundes. I acabo d'establir amb d'altres organitzacions un laboratori de sistemes per explorar tots aquests temes. La meva sensació és que no hi ha un únic model, sinó que existeix molta recerca que s'està duent a terme en aquests moments, molta curiositat i molta ansietat també, que es deriva justament per aquesta sensació, per aquest sentiment que el model actual no funciona i encara no sabem com es presentarà el nou món. I això és una cosa sobre la qual molta gent, no tothom, però molta gent està reflexionant sobre això. I jo estaria encantat de proporcionar referències a qualsevol de vosaltres que hi estigui interessat. Molt bé, escriurem un post del blog amb totes aquestes referències. I som molt enciclopèdics, de manera que col·locarem totes les referències sobre l'aprenentatge profund sobre aquest tema i aquest abordatge per tal de romandre optimistes envers el futur. Hem de continuar aprenent amb aquest flux doncs, d'activistes i de recercadors que estan investigant, perquè les coses no funcionen com funcionaven en el passat. Això està clar. Perdona, voldria fer un comentari. Em sembla que has esmentat alguna cosa que potser és rellevant a les preguntes anteriors i l'altra que s'està formulant en aquests moments per part del xat. A veure, podem pensar, jo veritablement penso que és molt interessant reflexionar sobre, diguem, les situacions del govern i com es tradueixen en competències. Una distinció que a mi m'agrada establir és l'emissió d'informes, les dades que van cap amunt. Se suposa que has d'escriure informes definits amb resultats que pugen per una cadena cap al govern i mai no saps què succeeix amb aquestes dades. Aquestes dades no són útils per a tu. Són útils per a algú a l'estament superior per una qüestió de rendició de comptes, però que per tu és dur i difícil de fer. I per això hi ha molta etnografia, la gent s'inventa les dades, la gent els fa massatges a les dades per extreure'ls-hi utilitat. I això forma part de la mentalitat del risc. És a dir, jo he preparat el full de càlcul i he enviat les dades cap amunt. Imagina't si el flux de dades anessin de dalt cap avall. És a dir, dades que són interessants i importants per a tu com a persona que gestiona alguna cosa i que et permet fer les coses millor. Doncs bé, les dades normalment són molt més caòtiques.
no estan netejades i són difícils d'introduir o d'encaixar en un full de càlcul. Però com les interpretes? Si tu com a govern, com pots emfasitzar el mateix les dades que venen d'amunt cap avall i no només les que van d'avall cap amunt? A mi em sembla que això és molt interessant, si vols crear un espai i vols crear competències per treballar de manera diferent. Ara ens queda només un minut, però hi ha una pregunta que es formula al chat. A veure, quines són les noves competències que cal que desenvolupin els treballadors públics? Tu, al final de la teva intervenció, ens has ensenyat algunes d'aquestes competències. Cap de les competències treballades fins ara no serveixen? No són útils per a aquest nou món? Parla'ns de capacitats i competències. A veure, us donaré un exemple molt pràctic que sempre tinc en ment. El primer ministre Trudeau, al Canadà, quan va iniciar el seu primer mandat, va preguntar per què no fem més innovació i experimentació. I a ell se li va dir, no tenim ni pressupost ni tenim un mandat. Aleshores, ell va enviar una carta oberta a tots els seus ministres i va dir, vull que experimenteu i haureu d'assignar un percentatge del vostre pressupost a l'experimentació. Molt bé, això per escrit. Doncs bé, quants experiments penseu que es varen generar durant el primer any del govern de Trudeau? La resposta és dos, em sembla. Vaig parlar amb ells. Per què? Perquè si tens una mentalitat de risc i de cop i volta li dius a la gent, va, experimenta, perquè és una cosa bo, és bo abraçar la incertesa. Tothom diu, no, la meva feina no és aquesta. I a la capsa d'eines que els hi dones, clar, és a dir, et diuen, experimenta, però després l'auditor dirà, escolta'm, com has gastat cada cèntim d'aquest pressupost i saps que la teva feina s'acabarà perquè no podràs omplir el formulari estàndard de l'auditor. Per tant, no n'hi ha prou amb dir, molt bé, hem de fer més experimentació. Les competències, si pensem en l'experimentació, esdevenen competències molt diferents en termes del que penses, on estableixes la frontera pel que fa a què és possible que facis, com crees un espai per fer coses, com crees un espai per a l'adaptació i, de nou, com evites estar, doncs, atrapat amb un últim pilot perquè burocràticament penses que és l'única cosa que pots fer que funcioni. És a dir, ser capaç d'operar en aquest espai exigeix una mentalitat molt diferent i fins i tot un mandat des de dalt i un pressupost no és suficient. Jo penso que és tot un procés de descobriment pel que estem passant per veure què és el que es necessita per aconseguir-ho. Molt bé, moltíssimes gràcies, Julio. Hem acabat amb el temps que havíem assignat per aquest seminari. Has deixat ben i ben clar quin és l'estel del nord i aquest és el punt determinant de la teva intervenció, que ha estat molt, molt il·luminador. Amb tota la informació que has compartit amb nosaltres, la compilarem i estic convençut que amb alguns dels assistents i ja estem intercanviant informació i segurament podràs incloure més exemples del govern català en un futur a les teves presentacions amb exemples. Moltíssimes gràcies, gràcies a vosaltres. I estic, doncs, diré que això és un cicle durant tot l'any, amb cinc esdeveniments diferents i com tu ja has esmentat, Pia Andrew serà la nostra propera convidada, que estarà en línia el 18 d'abril. Podeu inscriure-vos en l'enllaç que teniu a l'abast. Moltes gràcies, Julio. Gràcies a tots vosaltres. Gràcies.